Barcelona, 19 de març de 2021. Convocatòria per la vaga climàtica. Arc de Triomf. Estem arribant. Este sistema capitalista no tiene solución para la crisis. Hemos vivido por encima de las posibilidades de la tierra. Estem aquí per reclamar que no volem més promeses buides, que no volem més declaracions sense accions, perquè necessitem que les accions siguin ja, necessitem la justícia climàtica ja, perquè tots els informes ens apunten que d'aquí 3 anys podem superar l'1,5, que tots els plans nacionals de tots els governs mundials ens situen a un increment de temperatura de 3 graus de 15 anys, i això és un món insostenible. És un món on la vida digna serà molt difícil, i reclamem això. Reclamem tant que la nostra vida sigui millor ara, que no ens precaritzin, que no ens robin el temps, no volem treballar, i no volem treballar per un sistema que es lucra, que només li importa el capital, i que el capital sempre està per sobre de la vida. Avui hem vingut a parlar de la lluita que ens agermana. Perquè tots nosaltres tenim un enemic comú. Aquest 1% que s'enriqueix a costa de la majoria. Aquest enemic pot tenir diferents cares. Pot ser un fons voltor com Blackstone, que mentre desnona famílies també deforesta l'Amazones. Sí, bàsicament el capitalisme està en un bucle de crisis contínues perquè no té ni un sentit com funciona. O sigui, no existeix un creixement infinit. Llavors, bàsicament, el sistema el que fa és com culpar la població del que passa contínuament. I hi ha maneres de solucionar-lo, però com està controlat tot pels bancs i la policia, pues, ja està. I la individualitat és una il·lusió que nos ha vendido este sistema capitalista basado en la producción. Las mujeres estamos sufriendo esta violencia patriarcal y capitalista constante. Somos las que nos encargamos en la mayoría de los trabajos de cuidados, los trabajos más precarizados, los trabajos de crianzas, y somos vulnerables ante este sistema que no nos garantiza el acceso a una vivienda digna, a la energía o al agua. Totes les persones són capaços de canviar, i ho hem vist amb aquesta pandèmia, saps? Ens hem dit, a dintre de casa no sortiu. I què hem fet? Hem estat a dintre de casa i no hem sortit. Ens hem canviat les nostres vides per adaptar-nos a això que és, pues, la mort, no? I això és el mateix, que el canvi climàtic va ser la muerte de todos, si no podem canviar les coses. Aquí a 12-13 anys no se va a poder respirar el aire. Vamos a tener que cambiar totalmente nuestras vidas para poder vivir en el mundo. Bé, hem vingut avui perquè ja portem anys reclamant que no s'està actuant per solucionar i per minvar els efectes de la crisi climàtica. Continuem veient inacció cada dia, continuem veient polítiques que no són suficientment conseqüents amb l'emergència de la situació, i continuem veient com els polítics, com les empreses, continuen amb el mateix sistema i amb el mateix ritme, que és suïcida, com acabem d'escoltar. When your kids are into your mind, what are you gonna do?